Avui, a través d'aquesta meditació guiada, connectarem amb la lluna plena. Aprofitarem tota la seva força per transmutar tot allò que desitgem, per fer una neteja interior de totes aquelles parts negatives que volem allunyar de nosaltres. Tant se val si són persones, situacions o aspectes del nostre jo. La llum de la lluna ens donarà la possibilitat de fer aquest canvi. Aprofitarem la situació i canviarem les nostres pors per una possibilitat de millorar. Busquem una posició còmoda. Col·loquem l'esquena recta, relaxem les espatlles i tanquem els ulls. Notem un formigueig agradable i a poc notem com els músculs de la cara se'n relaxen. Aquest relax va passant pel coll, el pit, les espatlles i s'extén cap a les extremitats fins a arribar a la punta dels dits. Ara ens concentrem en la respiració. Inhalem pel nas i exhalem per la boca. Fem una respiració profunda i relaxada, cada vegada més relaxada i pausada. Oblidem tot el que tenim al nostre voltant i ens centrem en un prat al mig de la muntanya, il·luminat per una lluna plena grandiosa. Visualitzem la lluna plena. És perfectament rodona i desprèn una llum que il·lumina tot el cel. Sentim com la llum de la lluna ens envolta, ens omple, ens purifica. Neteja totes les energies negatives. Les neteja i transmuta cap a una energia positiva. És en aquest moment quan prenem consciència de totes les situacions, persones, records, tot allò que volem deixar anar. La llum ens envolta, ens porta pau, tranquil·litat i sensació de felicitat. Veiem com el nostre jo comença a percebre pensaments nous, pensaments positius. Deixem enrere les nostres pors per convertir-les en oportunitats. Notem com aquelles sensacions que ens provocaven ira van desapareixent i les convertim en perdó. Podem sentir com la llum de la lluna ens travessa la pell i entra dins nostre. Notem la seva escalfor. Ens travessa fins a arribar al nostre jo més profund, el nostre jo espiritual. És aquí quan aconseguim una elevació espiritual profunda. Els nostres xacres s'equilibren, s'omplen d'energia. Notem l'equilibri i l'harmonia i trobem la pau dins nostre. I és aquesta pau la que fa desaparèixer la tensió, la impaciència i la necessitat d'atenció externa. Estem tranquils i ja no actuem de forma exaltada. Gestionem les emocions negatives per reaccionar de forma positiva. No ens generen conflicte. Aprenem d'aquestes emocions per millorar el nostre esperit. Amb l'ajuda de la llum de la lluna, la dels àngels i la dels nostres guies espirituals, sanem el nostre jo. Trobem l'equilibri i allà on hi havia ombres, ara hi ha llum.
Aquesta lluna ens ajuda a tancar les ferides per poder avançar. Així és, així serà, ja està fet. Gràcies, gràcies, gràcies.